Creat el 9 de juny de 1914 per Enric Prat de la Riba, l'ESPAL va ser el primer organisme d'una administració pública de l'Estat dedicat a la salvaguarda, conservació i restauració del patrimoni monumental. 100 anys després, la Diputació de Barcelona continua apostant pel llegat que va deixar la Mancomunitat de Catalunya. Actualment, l'ESPAL assessora i dona suport tècnic, científic i econòmic als governs locals. Treballa en la preservació del patrimoni arquitectònic local. La Diputació de Barcelona impulsa el progrés econòmic de la demarcació i treballa per preservar el patrimoni arquitectònic del territori. Per fer-ho possible, la Diputació de Barcelona destina 23 milions i mig d'euros a més de 200 projectes. Aquesta aportació coincideix amb la celebració, aquest 2018, de l'Any Europeu del Patrimoni Cultural. L'objectiu és la pervivència dels edificis d'interès històric, cultural, arquitectònic o paisatgístic de la demarcació, però també de les actuacions de recerca històrica i consolidació de restes de jaciments arqueològics. L'aposta de la Diputació per connectar amb el territori és ferma. Aquest programa de reforma i millora d'equipaments locals està inclòs dins del Pla Xarxa de Governs Locals 2016-2019. A més, també ofereix un reconeixement específic als petits municipis de fins a 1.000 habitants, amb assistència tècnica i jurídica especialitzada. Amb aquesta actuació, la Diputació de Barcelona referma el seu suport al patrimoni arquitectònic local. N'és referent des de fa més de 100 anys, a través del Servei de Patrimoni Arquitectònic Local.